Dóna'm la bola de drac si vols conservar la vida i poder collir poms de violetes a la primavera. Se les confita, les violetes. Mai no li donaré la bola de drac, em sent? Vine, Galdós, que farem sarau. La teva bona estrella et va ser llangó i aquesta vegada la sort se m'ha girat. Avui sóc jo qui porta el ball. La teva impertinència em fa morir de riure. En tinc prou en 3 segons per evitar. Els 3 segons ja han passat, golfarró. Molt bé, nen. Ves, ni parlar-me de M'he mostrat indulgent per la teva curta edat, però això ja m'ha encès la sang! El sac! És autèntica dinamita! No m'ho puc pas creure. En 3 dies has canviat completament. Què has fet mentre t'amagaves? Jo no sóc pas cap covard que s'amagui. Simplement em vaig enfilar fins al cim de la torre. On hi ha Déu? No pot ser! I has begut l'aigua sagrada? Exacte, com ho sap? Jo em pensava que tot això no eren sinó falòrnies i supersticions, però és cert. No hi ha res millor que una mica d'exercici físic. Vine, doncs, a mesurar les teves forces amb mi. Ves amb compte, que està rabiós! Fes-li menjar els bigotis! Desgraciat. Bé, som-hi! Ves amb compte, que està rabiós! El sac! Opa, venjaré el teu pare i la venjança serà sonada! オラの全てをこの拳にかける！La puça es vol enfrontar amb l'elefant? No va bé. És cert que és molt fort. No m'ho esperava pas. Perdona, noi! Et demano de genolls que no em matis. Atenció! Et demano de genolls que no em matis. Un regalet! Fes-li menjar els bigotis! La puça es vol enfrontar amb l'elefant? Adéu! Ves amb compte, que està rabiós! Desgraciat. Molt bé, nen!
No pateixis, tot anirà bé. Aniré a recuperar les boles de drac i en acabat tornaré a la vida del teu pare. Sí, ja ho veuràs. Bé, a reveure i bona sort!